Benvolguts i benvolgudes membres de la comunitat universitària. És un veritable plaer saludar-vos avui des de l'Observatori Fabra per aquest vídeo conversa per l'apertura de curs. Un vídeo on bàsicament el que volem és analitzar o visualitzar o conversar sobre com volem que sigui el futur després de l'any i mig complicat que hem viscut. Perquè el que està clar és que el 13 de març del 2020, quan ens van confinar i quan, diguem-ne, va esclatar de ple tot allò de la pandèmia, no tornarem i hem après molt i hi haurà coses que no fèiem que ara farem, coses que fèiem que potser ja no cal fer i de més. Llavors, per parlar de tot això, hem convocat avui i els vull agrair molt sincerament a un membre de la comunitat universitària UB del PDI, un altre de la comunitat PAS i un parell més de la comunitat de l'alumnat. I per aquest motiu comptem avui amb la Sílvia, amb l'Alba, amb el Robert i amb la Vinyet. I sense més dilació començarem amb la pregunta, diguem-ne, gairebé inevitable, que és com heu viscut aquest darrer any i mig. I si us sembla bé començarem amb la Vinyet. Bon dia. Molt bon dia. Jo aquest any, la veritat és que m'he sentit bastant desvinculada dels estudis. És veritat que normalment quan estudies és com que la rutina gira entorn a la vida acadèmica i aquest any s'ha de dir que ha estat bastant en segon pla. Gràcies, Vinyet. Robert? Durant aquest any i mig, els primers dos mesos han estat una mica impactants, no? Perquè nosaltres vam haver de marxar cap a casa i no podíem anar a treballar a l'edifici històric, que és on jo treballo, com a la resta de facultats. I bé, han hagut diferents processos, no? Tornar a preparar l'edifici perquè la gent pogués tornar. Diguem que ha estat un any d'una mica de muntanya russa d'emocions, però anant cap a positiu. Fantàstic. Alba? Bé, complicat i diferent. En el meu cas jo faig el doctorat en un laboratori i per tant el teletreball és molt complicat, arriba un moment en què has de fer experiments i aquests experiments no els pots fer a casa. I un cop ja vam poder tornar i recuperar una mica la normalitat, hi havia aspectes com assistir a congressos, seminaris, el contacte amb altra gent i altres grups, que és una part molt important de la recerca, que també l'havíem perdut i que en mica per sort estem recuperant. Fantàstic. I Sílvia? Hola. Molt bon dia. També molt complicat i molt diferent com a docent per haver d'adaptar-nos, no?, ràpidament, a més, en qüestió d'hores, al model virtual. Això ha sigut tot un repte i després, a nivell de recerca, doncs, bueno, en treballar en un grup de recerca que ens dediquem a estudiar virus, com us podeu imaginar, doncs, tot un repte. En aquest cas positiu, no puc dir que negatiu perquè ha sigut molt estimulant, però molta feina i en unes condicions molt peculiars, no?, de treballar en una universitat tancada i en un país gairebé tancat ha sigut complicat. Precisament per això volíem començar, diguem-ne, amb un primer bloc de pensar com visualitzem aquest curs de transició, perquè som conscients que el curs 21, de la mateixa manera que he dit que no tornarem el 13 de març del 2020, aquest curs tampoc serà de cop i volta la nova normalitat o el que sigui que sorgeixi d'aquest fenomen que hem viscut, però sí que voldria, com vosaltres, des de cadascuna de les vostres perspectives, segurament molt més integrades del que sovint sembla, com visualitzeu aquest curs de transició al 21-22? Quins elements destacaríeu del que espereu, diguem-ne, que comenci ara en aquest nou curs? Podeu començar qui vulgui. Robert. Jo crec que el curs 21-22 serà un curs realment històric en el sentit de que hi ha tantes ganes de tornar un altre cop a viure el que havíem viscut, no? Sempre, compartir socialment amb la gent. Per tant, crec que hi ha tantes ganes que serà un curs molt especial. D'altra banda, tot el que hem viscut ens ha deixat també un aprenentatge molt important, per tant anem també una mica amb més de cuidado. I bé, jo crec que serà un curs molt bo, molt positiu, molt alegre també. Tant de bo, coincidiu? Jo crec que si la situació epidemiològica ho permet, més d'hora que tard estarem allà on estàvem quan va passar tot. I no ho dic en un sentit positiu jo, ho dic en un sentit de que crec que no m'espero veure grans canvis, que en algun moment durant tot aquest temps hem pensat que sí que veuríem, no? És a dir, sí que hi haurà potser la motivació de la que ens parlava el Robert. Sí, ens farà molta il·lusió moltes coses la primera vegada i després ja tornarem a estar en l'engranatge donant voltes. I el repte serà modificar aquest engranatge. Coincidiu, Alba i Vinyet?
Jo coincideixo, sí. Jo crec que és això, tornarem molt motivats, encara més els de primer, que de fet ja és que ni hem tocat el que teníeu abans encara. Tenim moltes ganes de tornar a la vida universitària, de la que tant es parla, i, bueno, i com deia, doncs, anar per un passadís i trobar cartells que et diguin que he apuntat al grup de no sé què, doncs, que fa il·lusió, tenim moltes ganes, però jo crec que és el que diu la Sílvia, que d'aquí uns anys ja passarà això, ens tornarem a acostumar i ja deixarem de valorar-ho, desgraciadament. Després parlarem. Endavant sigui així, però... No, després parlarem dels reptes que tenim en aquest sentit, perquè efectivament de manera automàtica segurament i malauradament no succeirà, però en tot cas, Alba, tu com... Just d'aquest curs que comença, jo el que espero és recuperar una mica la normalitat en el sentit de la vida comunitària i la vida universitària, és a dir, poder, doncs, encara que sigui amb mascaretes o amb distàncies, si fa falta encara, però poder recuperar això, la presencialitat en alguns cursos, classes, en congressos, l'assistència, poder entrar en contacte amb altra gent que està fent recerca com tu i poder compartir les experiències, que això ens ho ha tret una mica la pandèmia. Fantàstic, moltes gràcies. Ara passaríem al segon bloc una mica. També des d'aquest punt de vista, llavors, com enteneu vosaltres la universitat com un actor de canvi? Perquè al final, durant tot aquest temps hem viscut que si el tema de la conciliació, feina, estudis, que si el tema de les cures, que ja hem vist que el model que tenim ara no funciona, no és sostenible ni de bon tros, més que res perquè carrega sobre les dones el pes, diguem-ne, de tota la part de les cures. Hem vist que la pandèmia té a veure també amb l'emergència climàtica, evidentment aquí les expertes sou vosaltres, jo poca cosa a dir al respecte, però pel que sembla té connexió i per tant també la universitat haurà de ser un actor de sostenibilitat. Les relacions socials, les desigualtats, hi ha tot un munt de coses que amb la pandèmia s'han accelerat, o han aparegut, o s'han evidenciat. Davant d'aquesta realitat, com enteneu que ha de ser el paper que en la nova, en aquest futur que se'ns obre, hauria de tenir la universitat? Potser començo amb tu, Sílvia. Podem estar tota la vida parlant d'això que planteges. Per això estem. Bueno, hauríem... A mi se m'acut així, a primera instància, que potser la universitat hauria de ser exemple, no? Com a lloc o com a entitat per on passen tantes persones i que som tan visibles. És a dir, que no donem un missatge que sigui contradictori, no? Amb tot això que ara ja sabem, bueno, ja ho sabíem, però potser ara és més obvi, no? De sostenibilitat, de la importància de les cures. O sigui, si realment ens... És a dir, jo penso que, i està passant molt, no? S'evidencia molt que tot això és molt necessari, hi ha molts moviments, tant per la universitat com per altres bandes, eh? Però realment, en el fons, penso que hi ha poca gent que s'ho creu. Perquè quan realment tu et creus una cosa i et mous cap a aquella cosa, les accions poden ser potents. Llavors jo crec que el que ens fa falta és creure'ns-ho. Si ens creiem que hem de ser sostenibles, si ens creiem que ens hem de cuidar, s'ha d'evidenciar amb accions, no? Perquè paraules n'hi ha moltes. Llavors jo crec que la universitat i altres, no?, actors de la societat han de ser molt valents. Molt valents. I si realment ens creiem tot això que ara hem evidenciat i que hem vist que havíem de canviar, fem-ho. Allò de sortirem millors, ho hem de veure primer, oi? Jo tinc poca esperança, sincerament, em sap greu dir-vos-ho, però crec molt en que hi haurà molts microcanvis, sí, a nivell personal, a nivell individual, a molta gent li han passat coses molt grosses, això et fa moure, no? Però a nivell institucional, gran, polític, social, sóc una mica pessimista. I vosaltres? Bueno. Robert? Sí, coincideixo una mica amb el que diu ella, no? Que ens hem de creure, definitivament. El meu punt de vista, la Universitat de Barcelona i les universitats en general tenen que tenir un paper proactiu molt, molt destacat en una situació com la que ha passat. Perquè, bueno, la recerca, és a dir, tota la, no? Tot el treball que feu, etc., sorgeix des d'aquest àmbit. Per tant, un compromís total i bé, poc més afegir al que ha dit
respecte a això. Jo crec que està també, per la Silvia parla del futur, i aquest futur sobretot és vostre, bueno, jo també soc jove, però vull dir, vosaltres com ho percebeu això? De la universitat com un actor social, de canvi? Jo crec que una mica això, que ha de ser com el motor de canvi, és a dir, si, com ha dit la Silvia, donar exemple, primer perquè dins de la universitat s'hi formen moltes persones, i si ja es formen en aquest ambient, doncs un cop surtin, ja tindran una mica, no, aquests valors de, que pugui transmetre la universitat. I després perquè també pot ser un model a seguir per la societat en general. Llavors, per mi hi ha temes com tirant una mica més cap a la recerca, potser que és el meu àmbit, doncs com la igualtat de gènere, que a dia d'avui, malgrat en algunes facultats com la nostra, no, la Facultat de Biologia, doncs hi ha força igualtat, encara estem molt lluny d'assolir-la. I s'ha vist que amb la pandèmia, de les més perjudicades han estat les dones en el món de la investigació, perquè han publicat menys, han rebut menys diners pels seus projectes. Per tant, això és alguna cosa, és una cosa que ha de canviar i que des de la universitat doncs, es podria impulsar i fer d'exemple. L'altra és una mica també la precarització que vivim. Per exemple, en el meu cas, els doctorants. I al final, gran part de la recerca de la universitat la fan els doctorants. I en molts casos amb uns contractes força precaris. Llavors, també, no, contribuir a millorar la situació dels grups d'investigació en general. S'ha vist que a Espanya, no, el grup que està investigant la vacuna està en una situació força lamentable. Doncs millorar i des de la universitat fer força perquè també canvien les coses a nivell, doncs, de Catalunya, a nivell estatal, doncs crec que és molt important perquè s'ha demostrat, no, que la investigació és clau i esperem que no només millori el finançament, que és molt important, però en temes Covid, perquè continuen existint moltes altres coses, moltes altres malalties que en un futur, el canvi climàtic, en un futur hi haurem de fer front. Per tant, com diversificar també i que arribin els recursos de tot arreu. Tu, Vinyet, com ho perceps? Perquè, a més, un altre dels grans reptes és la salut mental. I tu vens de la Facultat de Psicologia. Jo et volia dir que, en relació amb el que deies tu del futur, jo crec que la universitat hauria de tenir també com un paper de crear una mica esperança. No? Vull dir, nosaltres som joves, ens queden molts anys per arribar a la vida laboral, almenys a mi, que ara estic a primer. I jo crec que ara el futur és molt incert, no saps què passarà. I estem una mica de, bueno, anem tirant, no? Perquè hem d'anar tirant, però no sabem molt bé on anem. I a mi m'agradaria tenir una mica com que em transmetessin seguretat, no? Vull dir, jo, per exemple, vull arribar a tenir la meva clínica de psicologia, sexologia especialitzada i vull tenir la sensació de que m'hi acosto, no? I ara, amb tot això del Covid, és el que et dic, el futur és que no saps què passarà, la vida laboral s'està complicant molt, també, i anem molt desmotivats. I jo crec que això s'hauria de contrarrestar amb una mica d'això que et dic, no? Que ens transmetessin, va, aneu tirant, que ja arribareu, que... No sé, m'agradaria tenir una mica aquesta sensació de que m'estic acostant al que vull aconseguir, tot i les circumstàncies, no? I a part també estic d'acord amb el que diu la Sílvia dels valors de la universitat, que haurien de ser coherents amb la situació. I això. Perquè, clar, davant de tots aquests reptes també hi ha un altre... És a dir, estem parlant del que des de la universitat hem de modificar, però també creieu que la percepció social de la universitat com a actor de canvi existeix? Més aviat quan sorgeixen coses com ara amb la pandèmia, deia la Silvia, doncs ara m'han trucat de tot arreu amb coses que fins ara no m'havien trucat o no m'havien trucat massa. Hi ha aquesta percepció social, o vosaltres enteneu que hi ha aquesta percepció social de la universitat com a actor de canvi, o no tant, aquí estem davant de la ciutat, la Universitat de Barcelona està pràcticament a tot arreu de la ciutat, hi ha aquesta pulsió, diguem-ne, de la universitat com a actor de canvi, o no tant com voldríem? Jo crec que som una mica uns grans desconeguts, no? Per la majoria de la societat, la universitat és un lloc on molts dels seus fills han anat a estudiar i es percep més la banda, jo crec, de formació que no a, que sigui un lloc on hi treballa molta altra gent, no? Que som una comunitat sencera de docents, de gent d'administració i estudiants. I el que sí que és cert és que potser amb tot això que ha passat sí que jo penso que s'ha revaloritzat una mica el que és el públic, no? En el sentit de que tothom ara és conscient de que sense una sanitat pública no ens n'hauríem sortit i no ens n'estaríem sortint. I per tant és un moment, no?, per la universitat pública com a, no?, per destacar-se, a dir, en el fons som la universitat de tothom. Vull dir, estem aquí perquè ens estem sustentant en fons públics. I aquí sí que penso que és important que la societat ho visibilitzi així i que apreti una mica i que a l'hora d'anar a votar sigui conscient de qui vota
i què pensa fer aquesta persona per una universitat pública que en el fons ha de competir, no? I ara ja es veu més amb tot el que és tot el món privat que hi ha darrere la recerca, perquè nosaltres podem ser molt competitius, però necessitem molt de suport, molt, que ara mateix no tenim. O sigui, necessitem molts diners, molt suport pels estudiants, per la gent que està començant a fer recerca i que vol continuar fent-la i que potencialment poden, per la gent que ens dona suport administratiu i logístic. O sigui, estem fent recerca en unes, bueno, jo crec que amb una punta de gas quan podríem ser molt potents. I jo crec que això és el que la societat ha d'acabar veient, no? Que la recerca l'estan financiant ells, no només quan donen diners amb un programa de la tele per fer recerca, sinó que en els seus impostos, aquests impostos són per fer una recerca. Llavors jo crec que els hem d'ajudar una mica a evidenciar això, el que es fa, però també el que es pot fer amb el que és de totes. I això entre la gent jove? Penseu que hi ha aquesta percepció també, Vinyet i Alba Vinyet? Sí, pot ser. A veure, jo crec que en depèn de quins moments, no? Sí que pot ser que, per exemple, quan hi ha posicionaments en determinats temes, sí que hi ha ressò en la societat, per tant, arriba. El que passa és que potser falta conèixer una mica més com funciona la universitat per dintre, què és el que s'hi fa, i per això considero que feines com, per exemple, la que fa la unitat de divulgació de la UB, que fa arribar la recerca, no?, dels grups a la societat, a les escoles, o a través de la Festa de la Ciència, doncs tot això és molt important, perquè al final és cert que a vegades sentim que ens falta el recolzament de la societat, no?, quan demanem millores en la investigació, però és que potser tampoc són conscients de realment el que fem fins que arriba un moment com aquest. Llavors, si nosaltres els hi mostrem més i no ens quedem com tancats en el laboratori, no?, o a les universitats, potser després ells també senten més interpel·lats i doncs estaran al nostre costat quan necessitem millores. Per tant, crec que és molt important això, que ens donem a conèixer, que sortim als carrers. Clar, i en aquest sentit, Vinyet, en una generació on, i jo m'incloc, segurament, YouTube, TikTok, Twitch, allò de la universitat, que és anar a una aula, conversa pausada, fins i tot sovint avorrida, potser, depèn de la classe segur, però vull dir, un altre ritme, un altre estil, creus que hi ha una certa percepció de la universitat, s'està allunyant... Està una mica antiquat, vols dir? O no, sí. Vull dir... No, jo crec que sí, ara que m'ho has fet pensar. Jo crec que sí, que es veu bastant antiquat. Sí, a sobre la manera ja d'ensenyar de... Que és, no sé, que jo crec que està molt antiquat això de... Enxufar teoria a tope, no? Jo sempre he pensat, he sigut partidària de fer classes diferents, originals, dinàmiques, no? A poc a poc introduir coses tipus un Kahoot, que tampoc és una gran cosa, no? Però tu et diu una profe de fer un Kahoot i a tu se t'il·lumina la cara, no? Vull dir, la xorrada de fer un Kahoot. No, però... Ara en sèrio, en plan, més enllà, que jo crec que hauríem de sortir una mica això tan tradicional de teoria, examen i ja està, i impulsar una mica més a reflexionar, a tu mateix trobar les respostes. No sé, jo crec que sí, que està una mica antiguat en aquest sentit i que podríem utilitzar també moltes plataformes, com dius tu, no? I sí, jo trobo que està bastant antiquat. Robert? Bueno, jo, al punt de vista de... com percep la societat, la universitat, concretament la nostra, no? Penso que, bueno, la Universitat de Barcelona és una universitat reconeguda, de fet està a la part més alta del rànquing en aquest país, i crec que hi ha una percepció, doncs, en certa manera, una mica, per una banda, elitista, en el sentit que les persones que accedeixen a la universitat estan amb el seu món aïllat, no? La docència, els estudiants, no el pas, que és més una part professional. I d'altra banda, aquesta part elitista que es pot veure des de fora impedeix que la gent tingui més accés a saber què és el que està passant, no? Després d'aquest any, la recerca per mi es presenta com el més important de cara a mostrar-ho a la societat i compartir-ho amb la societat, no? Tots els estudis que s'han fet, si no recordo malament, inclús va haver un moment que la universitat parlava de participar amb la fabricació de vacunes, en el seu moment. Tot això té ressò i aleshores entén la societat que la universitat és una part activa dintre del compromís que hi ha, no?, amb la societat. I també desigualtats, no?, en el sentit que molta gent no pot accedir a la universitat, per tant és un món, una altra vegada torno, no?, un món en el qual no tenen interès perquè és una cosa que no ho veuen com a algú propi i potser sí que s'hauria de... millorar aquests aspectes, no? No sé com ni de quina manera, això és el temps, però
certament aquest any tan estrany que hem passat ens donarà moltes oportunitats de començar moltes coses de nou, d'una altra manera, i potser apropar més la universitat a la societat d'una manera activa. I això ens portaria, de fet, al tercer i últim bloc, que és com visualitzeu aquesta universitat del futur. És a dir, al final he dit, no tornarem al 13 de març del 2020. Val, i cap a on anirem? Perquè aquest curs sí que serà de transició, però també hem vist coses com, per exemple, el que deia abans la Sílvia, que han vingut eines que abans no feien servir i que segurament es quedaran i que els podem treure a profit. També hem descobert, segurament, i això en l'entorn del pas segur que Robert ho ha vist, coses que fèiem que potser ja no tenien massa sentit i que ja no farem, és a dir, que hem deixat de fer per la pandèmia i que ja deixarem de fer per sempre més. Coses com entendre la universitat com part d'un ecosistema internacional, perquè davant d'un repte global com una pandèmia doncs no hi havia cap altre que interactuar amb tot el món. Aquestes qüestions, com visualitzeu, diguem-ne, amb aquestes llums vermelles que ens han encès, com visualitzeu aquesta universitat del futur? Amb un missatge d'optimisme, si pot ser, però bueno, a veure. Jo crec que és important ser coherent amb tot el que ha passat. Vull dir, el que no podem fer ara és tenir pressa per tornar a la normalitat i fer com si res, no? Sobretot en el... Bueno, jo m'estava referint sobretot a l'aspecte emocional i tal, no? De que portem una motxilla grossa tot el que ha passat i no podem fer com si res ara i pim-pam per tornar a la normalitat i sentir que estem tots bé, perquè és que no ho estarem. Vull dir, hem d'estar molt per les cures i tenir aquest factor en compte, jo crec que és molt important. En aquest sentit, Vinyet, diries que l'atenció a la salut mental o al benestar emocional és un element que ha vingut per quedar-se, diguem. Sí. Bueno, si és que ha vingut, però que hauria de venir per quedar-se, per dir-ho. Sí, i sobretot també ser més accessible, perquè ara mateix, si no tens... Sí, bueno, és que costa molts diners apropar-te a un bon psicòleg o una bona psicòloga, i és cert que hi ha els psicòlegs dels serveis socials i tal, però sobretot tenen uns requisits que són superlimitats, vull dir, jo crec que hauria de ser algo en el que invertir diners, vull dir, sí, jo crec que és molt important. Vosaltres on posaríeu l'accent d'aquesta nova universitat? Jo crec que la nova universitat ha de reforçar el caràcter públic, perquè ara vindrà una crisi econòmica important i la universitat ha de garantir continuar sent accessible a tothom, a més amb les circumstàncies que vindran. Crec que anem pel bon camí, no? Perquè per fi s'ha aconseguit rebaixar les taxes, no només en els graus, que ja era important, sinó també en general en els màsters, que al final és un requisit per moltes feines i també per poder accedir als programes de doctorat. Llavors, poder-ho fer accessible a tothom, doncs, és molt important. I després, doncs, no, doncs, el que comentàvem, temes com la digitalització, que hagin vingut ja per quedar-se, no per fer totes les classes online, però doncs, bueno, en alguns casos pues, garantir a lo millor una docència, una part virtual i una part presencial, que garanteixi doncs, que gent que li costi més arribar a la universitat pues, pugui assistir a les classes. Són unes eines que hem après a utilitzar durant aquest any i mig i que tot aquest aprenentatge ens l'enduem de cara a la universitat del futur. Clar, per exemple, això, Robert, que deia la digitalització, sí. Gran repte enorme. Totalment, sí, m'has tret les paraules d'aquesta part final, perquè realment jo sóc una persona que m'encanta la tecnologia, per tant, tot el que ha passat durant aquest any respecte al teletreball, el teleaprenentatge, etc., aplicar les TIC, no?, a la universitat i, bueno, a la vida en general, jo estic molt a favor. Penso que si no hagués estat d'aquesta manera, el procés hagués sigut molt lent, no? No hagués estat, diguem, tan exprés, en el qual tothom s'ha vist, diguem, abocat, algunes persones amb més ganes que d'altres, haver d'introduir aquesta manera de treballar a la seva vida. A mi aquesta idea de la universitat del futur combinada, la universitat presencial, combinada amb tot aquest... aquesta possibilitat de poder fer... classes a distància, diguem, teleaprenentatge, obre portes a gent d'altres països també, per exemple, no? Perquè la presencialitat està garantida, però ara que tenim tot això posat en marxa, per què no des d'altres països puguin fer, potser no graus, però sí màsters o postgraus, no? Això per una banda, la part tecnològica, no? I a nivell professional, diguem, sí que és cert que han canviat moltes coses que abans fèiem i que ara ja no tenen tant sentit, no? Hem vist que del dia a la nit tot pot canviar, ens quedem a casa i la cosa ha de seguir funcionant igualment. Bueno, introduir aquestes dinàmiques, també en el pas,
és important que tinguem la possibilitat i l'oportunitat de poder-ho fer. I jo crec que anirà molt bé. La meva idea és que anirà molt bé. I penses, Robert, que pel fet de que ara molts dels processos de la universitat s'han recolzat precisament en un pas proactiu, diguem-ne, que ho ha suportat, això farà que en la nova universitat aquestes distincions PDI pas alumnat, que sovint són una mica artificials, estarà molt més integrada o això costarà una mica més encara? Bueno, jo espero que això que acabes de dir succeeixi, perquè a mi m'agradaria moltíssim. Jo sempre he pensat que estem molt separats. Durant aquests anys he estat formant part del claustre també i allà s'evidencia molt que cadascú anem per la nostra banda i per consensuar les coses a vegades entre els col·lectius costa. Però sí que durant tot aquest temps de la pandèmia, per exemple, hem estat molt més units i molt més treballant en equip. I potser sí que hi haurà un apropament, que a mi sempre m'ha agradat molt. Els estudiants és el que més costa d'integrar, amb els docents i estudiants no, però el PAS i els estudiants vivim molt separats, com és normal també, d'altra banda, no? Nosaltres estem allà per servir-los a que puguin fer la seva docència bé. I bueno, tant de bo sigui així. Sí, Luia, des de l'altra perspectiva, confiem que integrada... Des de l'altra perspectiva, però jo molt, molt amb el Robert a favor de que hem de ser comunitat universitària i deixar-nos de etiquetes i jerarquies i a mi no m'agrada estar en una universitat on un membre del PAS no pot ser el rector, per exemple. No veig això per què. Això ho tallarem, no és broma. No veig per què no pot ser-ho. Tema tecnològic a part, que ja ho han comentat les companyes, no? Jo sí que espero, així en positiu, perquè ja us he dit que molt, molt optimista no era en el sentit de veure grans canvis. Crec que estem en un sistema, el sistema és molt potent i grans canvis seran molt difícils de veure. Ha de passar alguna cosa molt més gran i tot i així, no ho sé. Sí que ara, microcanvis sí, crec que ens trobarem en una universitat més feminista perquè hem posat les cures una mica. Si més no, ens hem donat compte de que no eren, no? Que era realment una cosa que teníem oblidada i que és superimportant, perquè si ens comencen a punxar estudiants, a professors, perquè no estan bé, tenim un problema. I crec que les cures estaran per davant i les cures... o sigui, una universitat on es cuidi la gent és una universitat amb una mirada feminista. Penso que accessible a tothom encara no ho som. En alguns graus és molt complicat que pugui accedir gent que necessita treballar per mantindre's mentre estudia. Crec que això és un repte. Potser amb el tema telemàtic ho podríem intentar solventar una mica, però la universitat no és per tothom. Hi ha unes taxes que poden pujar o baixar, però la universitat és pública i com a pública que és, hauria de ser gratuïta. I potser és cert que veurem canvis anant cap aquí, no? Més feminista, espero que més oberta, més accessible per tothom. I la part internacional? La part internacional crec que potser és de les coses que portem millor, mira què et dic. A nivell de recerca, a nivell de docència estan havent-hi també iniciatives, no? de fer dobles titulacions i alguna coseta. Jo crec que com a universitat i a Barcelona no és un tema que ens hauria de costar massa internacionalitzar-nos. De fet, tenim molts estudiants que estan sortint fora, inclús en època Covid hem tingut estudiants que estan fora. Que per alguns ha sigut molt complicada la cosa, però ho han aconseguit fer. A mi personalment no és un tema que m'amoïni especialment. Sí que com a persona que faig recerca i la faig amb gent que està fora, m'amoïna que no estiguem al nivell. Perquè quan treballes amb altres institucions i veus, no, el que dèiem abans, el suport que ells tenen per fer la mateixa recerca que aquí hem de fer, i no oblidem que molts dels que fem recerca a la universitat la fem, però també hem de donar unes classes i les hem de donar bé, i també hem de formar a futurs investigadors i ho hem de fer bé, i també hem de participar de la gestió i de la coordinació de tot el que es fa allà, i també ho hem de fer bé, realment suport i molt de suport, perquè puguem estar a l'alçada dels nostres companys que a nivell internacional, a nivell universitari el suport és molt més gran, i si ja no ets universitat i ets centre de recerca,
evidentment pots estar focalitzat en això. Llavors, per acabar i connectant directament amb això, quin model docent tindrem? És a dir, com imagineu les classes al 2025? Perquè tot això us implica a tots i a totes, vull dir, al final les aules seran iguals, estarem en aules híbrides on estarem connectats amb un estudiant de Xangai, com visualitzeu això? Perquè al final, durant aquest temps, el que deia abans el Robert, ens hem adaptat, no? De la nit al dia, hosti, el que fèiem presencialment ho hem fet telemàticament, però no hem, diguem-ne, no sobre una estructura ben pensada i tal, que ha sortit bé i dolent, però vull dir, depenent del cas. Però com a universitat, canviarem el model docent? Jo també crec que tots hem vist que la presencialitat ens agrada, no? Jo espero que ara, quan entri en una classe, per malament que ho faci, ho valorin més l'hora que he estat allà. I jo també valoraré més estar allà i que m'interrompin o que quan pregunti alguna cosa ningú contesti. Sap què? Mira, puguem dir ara què vols que et diguem. Almenys no és una pantalla negra. Exacte, almenys no és una pantalla negra. És una cara que no diu res, però no és una pantalla negra. Vull dir que crec que tots ho valorarem més, no? O poder parlar amb un estudiant de doctorat, que no sigui per WhatsApp o per mail, no? I de fent un cafè, ho valorarem més. Llavors no ho tinc molt clar, però el que sí que crec és que hem d'apostar per una o sigui, si estem parlant de docència, doncs comencem pel personal docent, no? Quin personal docent tenim, quin personal docent volem. Si hem de fer tantes coses, potser ha d'haver més personal docent. El personal docent ha d'estar en precari, com molt del nostre personal docent està, perquè potser amb professorat no precari també es podran fer les coses millor, no? O sigui, que és una altra aposta de la universitat. Realment estem davant d'una entitat supergran que té contractada moltíssima gent, doncs anem a veure en quina situació està aquesta gent potencialment molt potent i que necessitarem, i més ara, perquè tenim un boom demogràfic que apreta per sota. Estan subint, no? Llavors aquesta gent els tindrem a la universitat d'aquí uns 2 anys, 3 anys, com a molt tard. Preparem-nos per això, no? Coincidiu en aquest... Que el model docent sigui quin sigui, haurà de tenir cura de les persones, perquè jo crec que al final és el que diu... Jo crec que estic bastant d'acord, o sigui, ens centrem molt en els joves, que és veritat que ho estem passant molt malament, però es parla molt poc del professorat. O sigui, és veritat, acabo de caure ja ara, de fet, jo, no? O sigui, és molt trist, però ja acabo de caure ara, vull dir, és veritat, si ells no estan bé, com hem d'estar bé nosaltres, no? I sí, jo, per l'altre que deies, jo crec que també valorarem molt la presencialitat, però d'altra banda també està bé que estarem preparats també per classes online, que també està bé tenir aquesta opció, no? Perquè aquest cop ha sigut una pandèmia, però pot passar qualsevol altra cosa i pues, sempre estarà allà l'opció i estarem més preparats que no pas fa 2 anys. Jo crec que això, una mica el que comentava, una docència híbrida i més en tots els graus, màsters, serà molt complicada i menys d'aquí 5 anys, però sí que, per exemple, doncs, en cursos, conferències o seminaris específics, que hi hagi l'opció de presencial i virtual també ens farà arribar molt més lluny. També crec que intentar doncs, això, arribar a més gent, més internacional, és important, però també crec molt important mantenir i preservar la nostra llengua, també, que tots els alumnes que vulguin fer docència en català doncs, hi puguin, perquè al final és la Universitat de Barcelona. I després una mica també potser canviar una mica el model, no? Abans comentaven que a vegades les classes són molt teòriques, doncs classes una mica més pràctiques, més aplicades a la realitat, no? Doncs ara que estem vivint el tema Covid, doncs traslladar el que està passant a la societat a les aules i relacionar-ho amb la teòrica, doncs crec que farà la universitat molt més atractiva així en general per tothom. Val, doncs Robert? Fent un exercici de futurisme, diguem, jo m'imagino les aules amb hologrames i els professors des de casa seva... No, és broma. Jo, bueno, més o menys el que han dit, especialment elles, no?, que saben de què parlen en aquest sentit, la possibilitat de que torni a passar una cosa així, jo diria que és molt baixa, no? Bueno, no ho sé, però vaja, que torni a passar un any sencer, que la gent estigui a casa... Vaja, no ens havia passat mai abans, no? No se sap, clar, també és un exercici de futurisme. Tu que en fusta. Sí, exacte, però tornar a tota la normalitat a poc a poc, d'aquí al 2025, que has comentat, no? Doncs hauran canviat moltes coses. Jo sí que crec que s'haurà pres força, no? I potser ara no ho estem recollint, però més endavant sí que ho tindrem més a la mà. I bé, també fent una mica escombrant una mica cap a casa, si em permets. I tant.
pues caldria també que aquesta universitat de futur, doncs, després de que hem vist que quedar-se a casa ha sigut traumàtic per molta gent, no només per la qüestió psicològica, sinó perquè han perdut els seus llocs de treball i perquè veus que tot és molt vulnerable i que tot se te'n pot anar en el risc en un moment. En el col·lectiu del PAS també tenim molts problemes estructurals de molts anys, no? Molta temporalitat i d'altres coses que penso que en una universitat del futur hauria d'estar resolt perquè tothom estigui una mica més tranquil i pugui anar a desenvolupar la seva feina, doncs, sense angoixes. Tenir més certesa, oi? Perquè sí. Jo crec que aquest temps ha sigut un temps d'incerteses que al final això té un preu. Per acabar, us demanaré un missatge, diguem-ne, per concloure, per tancar, un minutet, ja sé que això es fa als debats electorals, això no ho és, però és igual. Quin missatge traslladaríeu, sobretot pensant que això és el vídeo d'apertura de curs, ens estem adreçant a tota la nostra comunitat, que com deia abans la Sílvia, és una comunitat de persones al cap i a la fi. Quin missatge els voldríeu traslladar? I si us sembla, comencem amb tu, Sílvia, i missatge curtet de a una persona que arriba ara a la universitat, què li diríeu? Que aprofitit molt el moment d'estar compartint amb tota la comunitat, d'aprendre de la gent que t'envolta, pels estudiants, que no només es tracta del que aprenguis en un grau en quant a coneixements, sinó dels companys, de les companyes, del professorat, del PAS, en general, de tota la comunitat que t'envolta, que la universitat, en el fons, són uns anys que jo crec que el que has de fer és estar com obert, no?, d'obertura, d'estar obert a tot. Tot són oportunitats, aprofitar-les i aprendre el màxim de coses i tenir cura de la gent que t'envolta durant aquest pas per la casa, no? Alba? Doncs jo els diré d'entrada que gaudeixin, que els 4 anys passen molt ràpid i que aprofitin al màxim tant, evidentment, la docència, les classes, però la vida universitària, que hi participin de la comunitat, perquè al final els estudiants també tenen una part molt important del poder de decisió de la universitat. I això, sobretot, que gaudeixin i que no es desanimin, perquè a vegades els primers anys també són molt complicats, potser encara més ara amb la situació que vivim, però que tots els obstacles s'acaben superant i al final globalment val molt la pena i t'ho passes molt bé. Moltes gràcies, Alba. Robert? Molt bé. Jo els diria que, donada l'excepcionalitat, aquesta entrada del 21-22, aquest curs 2021-22, serà realment meravellós. Hi haurà... Bueno, jo tinc aquesta idea de que passaran coses molt boniques, no? Retrobaments i ganes de tornar a socialitzar un altre cop. Recuperar estats d'ànim que potser, doncs, jo explicava al principi que els 2 primers mesos a mi em va donar un xoc, diguem, i que entrin amb moltes ganes i molt contentes i de tornar un altre cop a viure en comunitat, no?, a la universitat. I aquest seria el meu missatge. Gràcies, Robert. Vinyet? Jo diria que s'obrin a totes les oportunitats que tinguin, que s'hi encin a la piscina, tant per conèixer gent com per activitats que proposi la universitat. I, per altra banda, que siguem persones, que siguem conscients que estem totes i tots molt tocades i tocats i que s'ha de tenir en compte, que no podem oblidar i tenir paciència. Puc afegir una cosa? Home, i tant, Sílvia, sisplau. Per tots i totes els que arriben ara, ho estava pensant, que també crec que és important que tinguem en compte que, a part de la universitat com a motor de canvi de la societat, a la universitat som un motor de canvi per nosaltres mateixes, en el sentit de que és una institució democràtica amb la qual decidim nosaltres mateixes el nostre futur. I això vol dir que aquella gent que arriba té la possibilitat de canviar les coses. I que això és bo que ho sàpiguen, que no has de ser ningú per canviar alguna cosa dins de la universitat, però sí que la gent que arriba, doncs, li demanaria això, que s'impliqui en assemblees i en moviments que ens portin cap a canvis que puguin ser positius. Que des del no moure's no podrem canviar res. Doncs amb aquest missatge engrescador, jo crec que podem donar per concloïda aquest diàleg. Us ho agraeixo molt sincerament. Jo crec que han sortit les qüestions que sabíem que sortirien, perquè al final aquest darrer any i mig l'hem viscut tots i totes, segur que de maneres molt diferents, però amb experiències segur que també compartides. I em quedo amb aquest missatge positiu de dir, bueno, la universitat és un entorn d'aprenentatge, aprenentatge entès
de manera més holística que només anar a l'aula. La universitat és un espai de vida i en aquest sentit confiem en que el curs 21-22 que comença ara doncs, sigui efectivament l'exemple de tot això que heu comentat i podem gaudir de la universitat, d'aquesta ciutat tan meravellosa. Moltíssimes gràcies.